Hola, bon dia, bona nit a tothom. Avui us vull parlar d'aquesta pintura que tenim aquí. Jo sempre havia pensat que era Hermes, el déu missatger dels déus, el déu intermediari dintre del que seria el comerç, sobretot pel tema del casc alat. Però l'altre dia parlant amb una companya vaig veure que potser no, que potser es tracta d'una altra deessa, la deessa Atenea, coneguda també com Palas Atenea o Minerva, que seria la dels romans. Per què? Entre altres coses, pels símbols que té. Ella és la deessa de la sabidoria i de la guerra. Està molt representada normalment amb el que seria la llança de la guerra o l'escut. Aquí tindríem la llança. Després, a la seva mà està l'Anquer, coneguda com la Victòria, que normalment va acompanyada o d'ella o també sol anar amb Zeus. I el que em deixava totalment descol·locada era el casc, perquè jo li veig unes ales. Llavors vaig pensar, i si resulta que és com una mena de alegoria, record a l'animal que sempre l'acompanya, la deessa Atenea, que és la òliba, la lechuza en castellà. Llavors tot això unit em fa pensar que sí, que podria tractar-se d'Atenea. Una cosa que no m'acaba de quadrar massa és la vestimenta, perquè Atenea sempre porta una túnica llarga a nivell de castedat, perquè és una deessa casta. Llavors sempre se la representa amb una túnica fins als peus. I aquí la tenim curta. L'única deessa que portava aquest tipus de túnica seria Artemisa, Diana, que és la deessa de la casa. Llavors això és el que m'acaba de desquadrar una mica, però qui sap, també estem en una habitació amb molta simbologia, és una de les habitacions principals de la casa negra Sagrera, és la sala dedicada als judicis de rei Salomó, sabidoria, intermediari, vull dir que potser podria ser realment Atenea i tindria aquesta relació amb aquest espai, amb la seva vestimenta i amb tot el que significa. Vosaltres què creieu? Atenea o Hermes?